Benvinguts a la 8a edició del Metropolis FP Lab. En aquesta ocasió comptem amb 1.800 estudiants que han volgut respondre a aquest desafiament. No només amb motivació, amb saber, amb talent, sinó amb el compromís de donar una resposta que pugui millorar amb el temps els reptes que les empreses proposen. I són 12 les empreses que han confiat en aquests joves, que han confiat en la seva creativitat, que han confiat en la seva força i sobretot amb el seu talent. Un talent que està ple de compromís per construir un món millor. Aquesta experiència ha sigut inigualable per al fet de que això no tot el món ho pot fer i ha sigut una bona part de la nostra carrera professional. Els alumnes, amb tot el seu coneixement, poden establir un nexe amb l'empresa, un nexe amb la vida real i també nexes amb el territori, perquè poden desenvolupar projectes reals en la societat i transformar la societat. Ens ha agradat molt contribuir a aquest projecte i sobretot com ha quedat el nostre prototip. Que estic molt content amb com ha quedat amb els meus companys d'equip i els dono les gràcies a ells tres. Treballa reptes reals, això els dona jo crec un plus de motivació i es treballa en molts aspectes, des del treball en equip, la constància, la resiliència, la creativitat. No hem sigut tampoc tant de treballar en equip i aquí ho hem aconseguit i sobretot compenetrar-nos com a companys en quant a passar pregunta a pregunta, dividir bé les tasques, treballar fins i tot quan no teníem ganes, quan no trobàvem proveïdor. Ha costat i l'esforç sempre té la seva recompensa. Sobre todo en los últimos meses ha sido un intensivo de trabajo con otros profesores implicados también de IA, de aplicaciones, que les han formado un poquito también para llevar las aplicaciones a cabo y todo lo que han trabajado. Y al final ahora pues muy orgullosos cuando han venido los 4 finalistas a presentar sus proyectos, se han emocionado, han hecho sus aplicaciones. Es muy bonito, la verdad. Des de la Diputació destaquem que aquest aprenentatge que genera nexes ajuda els alumnes a donar sentit a tots els coneixements que han adquirit. Els dona sentit perquè veuen una aplicació real, a la vida real. Correcte. Aquest tipus de projecte permet als alumnes que comencin a entrar a l'empresa i també permet a l'empresa tindrà un enfocament molt fresc. Jo crec que forma part del que seria aquesta gran revolució que està vivint la formació professional, perquè surten persones no només ben formades, sinó, a més, amb unes ganes de treballar que fan falta perquè las cosas funcionen. Pues a nivel profesional también como profesor es muy bonito y para ellos es una súper experiencia. Y sobre todo teniendo en cuenta que es un grado medio y que para su currículum y su experiencia profesional pues es bastante importante. L'experiència amb els tutors ha sigut única, ja que ens han ajudat molt, han sigut una ajuda constant. Jo crec que les dues, el que més hem après és a minimitzar les coses, a ser clar i concís. Sí. En transmetre la idea. Ha estat una gran experiència, hem après bastant, sobretot a gestionar, compatibilitzar els estudis amb aquest projecte, que en el nostre cas no tenia gens a veure, i ens ha tret bastant de temps, però amb esforç i dedicació ens ha agradat arribar fins aquí. La nostra experiència amb Metropolis FP Lab és meravellosa des de fa ja 5 edicions. Cada any trobem més talent jove que ens apropa als seus serveis i fem una connexió en comunitat amb la zona franca i el nostre talent jove de la ciutat de Barcelona i ara metropolitana. No solament hem après a fer alguna cosa, una marca, una aplicació web, sinó que també hem après a treballar amb equip, hem conegut a moltes persones, ens hem sentit molt acollit. Llavors jo crec que sí, hem après bastant, moltíssim, i ens ha deixat una cosa a la vida que ens va ajudar al futur, no? Jo crec. Hem sigut una miqueta més pillos, així. És a dir, nosaltres veiem com era el seu projecte, llavors veiem si alguna cosa era bona, alguna cosa era dolenta, i estàvem allà picant-nos al nostre equip a veure qui era millor. La veritat que has fet molt bé, m'ha agradat bastant, sobretot com s'imposaven a l'escenari i a mi també m'ha agradat molt. Un repte tan innovador com el que hem escollit i com el que han escollit elles, la veritat que competir, sobretot amb aquest nivell de projecte, la veritat que molt gratificant, molt contents, la veritat. Ha sigut un plaer, Israel, i que guanyi el millor. El projecte Metropolis no acaba amb la presentació, un guanyador, etc., no? Sinó que els equips, a més, tenen l'oportunitat de gaudir d'una beca, per tant, d'anar a l'empresa i desenvolupar el projecte que han fet en viu, diguéssim, per tant, interactuar amb l'empresa i fer-ho, però és que, a més, després poden seguir treballant. La mateixa fundació llença els premis Empren, de forma que es poden presentar els premis d'emprenedoria. I això per mi és molt, molt emocionant i lliga tots els elements de Metropolis amb l'emprenedoria. Jo, després de fer el projecte, la veritat estic molt content i jo crec que en un futur, si podria treballar sobre això, jo estaria molt content perquè seria com un somni per mi. Un orgull haver arribat a la final d'aquesta 8a edició del Metropolis FP Lab,
Un projecte que des de la Fundació Barcelona Formació Professional gestionem amb tota la nostra predisposició, sumant-nos a les institucions que el fan possible, que són l'Àrea Metropolitana de Barcelona, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona. S'han presentat centres de formació professional que mai s'hi havien presentat. Han arribat un gran nombre d'estudiants de grau mitjà a la final. Quan parlem amb aquestes persones veiem que realment és una influència molt positiva amb la seva continuïtat d'estudis. Volem posar en valor tota la formació i acompanyament que hem pogut fer en els grups que no han arribat a ser finalistes, però que realment en la seva motxilla personal i professional s'emporten també tot un contingut, que estem ja a punt de posar en marxa el que esperem que seguim tots sumant aquesta 9a edició que començarem ja el curs vinent.